Avui estem en Josep Maria Panyella, ell és diputat autonòmic per el grup Coalició Compromís en les Corts. Josep Maria, bon dia, moltes gràcies. Molt bon dia i gràcies a vosaltres per la invitació a estar una estoneta xerrant, sí. Després de les eleccions, és imminent preguntar-te que el dia 9 comença la presa de possessió, el que són diputats en les Corts, però antes estan així en la província començant les coalicions, les reunions. Ens agradaria saber una miqueta com està la situació en el que respecta al teu grup. El que és el grup de les Corts, totalment hi han tingut ahir mateix una reunió en la qual ja vam fer el que són la previsió de treball només començar les Corts, especialment per fer la distribució d'àrees, matèries entre els 6 diputats i diputades que formen part del grup, i per dir, ens hem avançat, està preparat, el dia 9 serà la constitució de les Corts, i a partir d'ahir el nostre grup començarà a treballar com hem estat aquests 4 anys d'ara, buscant temes, particularment pues, els que més m'interessa és la circunscripció electoral de la qual m'he presentat, que és Castelló, però buscant temes de Castelló on hi ha que alguna problemàtica determinada per a tractar-la i intentar donar solució, que és el que m'està fent en aquests 4 anys. Ara mateix, en alguns municipis així de la província s'estan duent a terme les reunions perquè els vostres resultats electorals han sigut, cal dir, positius, no? Jo suposo que la valoració que faràs serà optimista, no? Conta'ns una miqueta. Bueno, no vull ser optimista, vull ser positiu. L'optimisme moltes vegades acaba després tornar-te a una situació pessimista, no? Però vull ser positiu i efectivament hem obtingut tant com a bloc, en les candidatures municipals que ha sigut així, com a Coalició Compromís, el millor resultat de tota la història. És més, crec que en aquest cas, analitzant un poquet el que ha passat en aquestes eleccions, en totes les eleccions, no sé, rifa la majoria del Partit Popular, però amb una baixada de vots, que havíem anunciat que es produiria, una baixada de vots, pues, conseqüència realment de les situacions problemàtiques del partit, de tot, indubtablement tot el tema de la corrupció que s'instal·la dins del partit, tant a nivell de país com a nivell d'estat, que se veu així, i on han tingut un protagonisme, Camps i les persones que estan al seu voltant, protagonisme especial, es passa una certa factura. També hem vist el PSOE que cau, que perd diputats i perd vots, i per tant, ahir té una situació... Per tant, el que dir, d'alguna manera, qui ha sigut el que ha tingut un resultat molt positiu, per exemple, la Coalició Compromís, el seu bloc, la iniciativa Verds, que són qui la composem, i que jo sí que l'agarro més que mirar en aquest optimisme, ja que mirar-lo, però sí que en una situació, dic, on dirà, una valoració positiva, perquè a mi el que em diu és que, per una part, hem fet un treball a les Corts que ha estat s'ha correspost de cara a la gent amb el que ells volien de nosaltres. Ells hem identificat amb el nostre votant, el nostre discurs i la nostra actuació està d'acord en allò que volia la gent que connectava amb nosaltres, i això sí que és una satisfacció, perquè després del treball de 4 anys i sabem que el treball polític no sempre aconsegueixes això. Són moltes les vegades que dius després de fer un treball totalment convençut, te dones compte que la seva repercussió no ha estat la que tocava o la que pensaves, i no ha estat perquè tu no has connectat, la gent no ha sabut interpretar el que la gent te demanava a tu. Crec que això que ha passat indica que sí que s'ha sabut connectar amb la gent que deia que s'ha donat la confiança de situar en l'escola, i això ha portat un augment. No? Ara tenim una gran responsabilitat, que és consolidar això, que digues, això no ha sigut un miratge, que és una cosa que passa i ha desaparegut, sinó que ha de tindre, efectivament, de continuïtat. També el camí està traçat, vull dir, hem de seguir pues, en la mateixa línia, hem de seguir fent una oposició forta, dura i clara, però al mateix temps sent una vegada més, igual que han sigut aquests 4 anys, el grup que amb menys diputats tenia, però el grup que més propostes ha presentat i per tant que més propers s'ha aproximat a les necessitats de la gent. Jo penso que aquesta és la línia, estava marcada abans i anem a intentar seguir-la, i si ho aconseguim, doncs suposo que les propers eleccions les 4 anys seguirem celebrant un augment, i per a nosaltres, lògicament, és un gran èxit. Parlant d'aquest augment, anem a parlar dels municipis ara mateix en la província que estan en reunions, intentant arribar a pactes, a fer coalicions.
Podríem parlar de Cora, podríem parlar de Vichy, Vila-real ja és el resultat primer que havíem conegut, també s'ha Moncofa. Una miqueta, com és l'ambient que respira? Perquè en alguns municipis pareix que la cosa encara no la tinguin massa clara, massa decidida. No, efectivament hi ha molts municipis on no està definit el que passarà, i és normal, fins al dia 11, no, pràcticament queden pràcticament dues setmanes per a fer la constitució dels ajuntaments, doncs es treballa. I les circumstàncies són molt diverses, són tu mateixa dies ja a Vila-real i ja han aconseguit pues, que se tancarà un pacte i per tant bueno, pues, hem donat un pas endavant, hem assegurat un canvi en la població, la segona població més important darrere de la capital de Castelló, i en el qual pues, la gent de la població havia demanat realment que se canviés el signe de govern i el sàpiga correspondre realment tant els nostres tres diputats del bloc com el diputat d'iniciativa, que encara que a nivell del que és Vila-real eren dues candidatures, a nivell del que són les Corts Valencianes, la política autonòmica, anem conjuntis de la coalició Compromís. Per tant, podem dir que la coalició Compromís té en Vila-real en aquest moment quatre regidors i regidores que estan avui en govern o estaran a partir del dia 11 en el govern municipal. Això és important. Altres, doncs, per exemple, doncs, Betxí, com molt bé dies, el bloc és la llista més votada, doncs, dona la impressió que tot va seguint el camí que té que havia de seguir, que arribarem doncs, a un enteniment i tindrem l'alcaldia, la persona de Ferrer Remolat, la persona que va entrar fa 4 anys, va fer un augment important de vot, que també ha sabut connectar amb la gent del seu poble i per tant es dona avui com a resultat la llista més votada, però també tenim altres, doncs tenim ara Borriol, on estan intentant també que si per primera vegada el Partit Popular ha perdut la majoria, lògicament això vol dir que la gent majoritàriament està demanant un canvi de govern. Bloc i PSOE estan ja en acord, no hi ha cap problema, la llista més votada és dos, és el Bloc, i per tant cedirien l'alcaldia al Bloc, el PSOE la cediria també al Bloc, i el que passa que hi ha una tercera figura, que és una candidatura independent, que no ha arribat de moment a cap acord. Aleshores s'està treballant també per veure si és possible realment configurar aquest pacte, que crec que és el que se correspondria en el que la voluntat popular ha dit, no de la majoria ningú, però sí que ha determinat que hi ha un canvi de govern i per tant, després de tants anys, és important que ho pugui haver. Així és així, doncs, ho has dit al Cora... Moncofa, per exemple, també estan en negociacions... Moncofa, les alqueries... Estos llocs hi ha contactes que en aquest moment no estan tancats i que, bueno, pues, s'està fent camí. Ells te qüestionen, estem ben, que a vegades te criden, te pregunten, però la decisió final la tenen ells, no? Com és? Està a dos nivells, el que és la negociació dels pactes cedeix al que és els municipis, i això té més llibertat de portar, però sí que és veritat que l'última paraula té el Consell Nacional, que és on s'han d'aprovar tots i cadascun dels pactes. Per exemple, quan parlem de Vila-real, no hi ha res que faci pensar que el Consell Nacional no va revalidar aquest pacte, per això el pacte és efectiu a partir del que l'òrgan diguem superior del partit, que és el Consell Nacional, té que donar un vistiplau a tots i cada un dels pactes. Normalment es dona perquè també s'analitza la situació en la qual estan cadascuna de les candidatures municipals o de relacions municipals que hi haguen, no només de la nostra, sinó amb els demés. I per això és l'últim fet. I sabem tot el món, perquè això s'ha recordat, que realment el pacte estarà en vigor a partir de l'aprovació del Consell Nacional, que se farà prèviament, lògicament, prèviament al que és la celebració de la Constitució dels Ajuntaments. Molt bé, i ja per acabar, tu has parlat al principi de que esteu ja treballant, encara que la presa de possessió és el dia 9, esteu treballant en coses que poden ser positives des de la vostra agrupació per a la província. Podries avançar-nos alguna d'aquestes coses que es podríeu oferir, les que esteu treballant? A veure, estàvem dir que sí, efectivament, i estem repassant, perquè, per exemple, doncs han quedat per moltes propostes que no s'han pogut tractar i que avui encara estan en vigor, no? Uh-huh. Per tant, hi ha una qüestió molt important per a mi des de les àrees que seguiré portant, si no canvia, que són les de cultura, educació i agricultura, una àrea econòmica i àrees culturals,
pues que hi ha la problemàtica específica que tenim nosaltres que siga, se trata immediatament, perquè serà per tenir en compte que les corts no comencen a funcionar, suposa, tal com ho ha fet el Partit Popular, per exemple, en setembre, sí, setembre-octubre, que en octubre ens trobarem damunt del pressupost i per tant tot el treball que teníem fet prèviament i sí que serà important per a traduir-lo en propostes econòmiques, en esmenes als pressupostos. Però per això hem començat a fer-ho, això és el que deia que havíem començat. Algunes, bueno, jo vull seguir en la línia de les nostres propostes agrícoles, per exemple, el que és seguir per lluitant per el que és la instauració d'una assegurança de renda, que a més ja estan demanant també totes les grans organitzacions professionals agràries i que crec que on hi ha que centrar els esforços de la contribució econòmica de la Conselleria d'Agricultura. Per tant, ja avance que serà una de les primeres propostes que portaré, que era per a mi el punt essencial del programa de promoció de l'agricultura, que era la instauració d'aquesta assegurança agrària. Per tant, quan trobarem el pressupost, no la prèvia en el pressupost, ja puc avançar que presentar una proposició no de llei per a instar el govern a que se creï una partida destinada a això. I en el pressupost ja presentarem les esmenes oportunes. Per tant, això ja és un avanç en quant a agricultura. En quant al que és a la situació de l'ensenyament, indubtablement hi ha una sèrie d'assignatures pendents, mai més ben dit, en relació al que és l'ensenyament, que és la primera, l'estat de les construccions escolars. Totes les poblacions de Castelló, pràcticament totes, tenen encara situacions de barracons. Això s'ha d'acabar. Perquè, a més, la inversió que està fent la conselleria no es veu reflectida, els diners que es gasten no es veu reflectida després en els avanços que fan falta. Això, un segon, que és reprendre una proposta que ja vaig presentar al final de l'anterior legislatura, que consistia en fer un estudi específic de totes les causes que estan actuant damunt del fracàs escolar i també, lògicament, començar a dotar tots els centres dels instruments necessaris per a millorar aquest rendiment. No pot seguir sent el País Valencià en un 40% de fracàs escolar el líder de tota Espanya i el líder de tota Espanya en quant a fracàs. No podem consentir això. I lògicament hi ha un conflicte que ja s'ha avançat, perquè hi ha ironia, que és l'eliminació de les línies en valencià. Bueno, ficar trilingüe, no, ara? Sí, però nosaltres tenim una opinió, i jo la discutim molt amb en Font de Mora, precisament des de 4 anys, discutim el concepte de com arribar al trilingüisme. Avui, indubtablement, en l'escola, en general, jo crec que va ser un autèntic fracàs començar d'entrada que tot el món és trilingüe, perquè no és veritat. Hi ha uns processos d'adquisició de llenguatge i nosaltres sempre hem sigut partidaris de ser, anar treballant tal, a més jo soc professional d'educació, i quan hem treballat específicament, quan he estat treballant per aquests temes, hem instal·lat precisament el que són l'anomen les línies valencià, primer, perquè reben inicialment una educació en la llengua materna, en la qual, a més, està manejant-se pel carrer en tots els llocs. I és a partir de cert moment, quan s'adquireixen certes, diguem, dominis, quan incorporem la lectura i escritura en una segona llengua. Jo estic defendent sempre el mateix. Els estudis que hem fet de manera totalment objectiva sempre han donat com a un gran resultat, un resultat millor les línies en valencià que la inversa. Entre altres coses, perquè no demostren més que allò que és lògic, que si al carrer, a la família, a la casa es parla en valencià, lògicament, quan arribes a l'escola s'hauria de seguir parlant i quan comences l'escriptura la mateixa llengua. I per tant, després ja parlaríem de la entrada en la tercera llengua. Així el problema del Partit Popular és que està fent publicitat de venent el trilingüisme, per exemple, que en com a cosa és molt positiu, però venent-ho simplement, però no fica els mitjans per adquirir-los, perquè el trilingüisme s'adquireix, lògicament, però, li ho he dit a Font de Mora altres vegades, una de les qüestions importants per a treballar és contextualitzar les situacions identificades en la llengua. Per dir-ho d'alguna manera, i coneixem famílies
que el pare parla una llengua i la mare parla una altra, no? I que el xiquet, quan es dirigeix a un, n'utilitza una, quan es dirigeix a un, n'utilitza una altra, i això és positiu. Comença a dominar-se. Però per dir que tindre aquesta capacitat de fer-lo. Això tindrem el professorat adient i en quantitat necessària perquè això se pot produir a l'escola? No. La contestació és clara. No. Perquè parlem de publicitat i no estem parlant realment de la qualitat de l'educació. Quan hi ha que parlar sempre és de qualitat. I això se aconsegueix amb inversió, amb mitjans econòmics, personals, però no només en quantitat, sinó en la ordenació dels mateixos. Molt bé. Volíem també saber una miqueta com està la vostra coalició Compromís, no només en Castelló, sinó en el que és València i també en Alacant. Quina és la situació que se presenta ara mateix? Han sigut resultats positius també? Hi ha coalicions que estan pendents també de fer? Quina és la situació? Sí, sí, efectivament. Estem en la mateixa situació al llarg de tot el país. Poblacions com, per exemple, Alcoi estan depenent també de pacte. Podríem parlar de moltíssimes poblacions on està el resultat de la configuració del govern dependrà exclusivament, no, dependrà, entre altres, del que és la postura de la coalició Compromís o del bloc, que és un dels, com havia dit, que estem dins de la coalició Compromís. Això és una, dius, la constant a tot el país, igual que la constant, quan parlava de l'èxit electoral, la constant és també al llarg de tot el país. Vull dir, hi ha que recordar que per primera vegada nosaltres aconseguim entrar a l'Ajuntament de València i entrem directament entre regidors, quan mai havíem aconseguit entrar. Per tant, el resultat és fantàstic i, com dia, no és gratuït, és resultat d'una campanya de proximitat i de reconeixement a la gent i d'identificació amb la gent, que és la nostra dinàmica. I això ho puc demostrar, per exemple, en l'eslògan de campanya, no d'ara, sinó de fa 4 anys. Fa 4 anys nosaltres diguem, marcaren com a línia argumental el que és el que vam anomenar la política de baix cap a dalt, la política de jo soc polític i seguís, quan no hagués estic en política perquè m'heu elegit, seguís en contacte amb la gent que m'ha posat per a conèixer les seues mancances, les seues necessitats, i per tant seguís que estant ahí. La política no la dicte jo per a que arribi la gent, sinó la replegue de la gent del carrer. I avui, ja dic, fa 4 anys, i avui això s'ha traduït en un altre eslògan de campanya que és molt representatiu, és aquell que li diem a tota la gent: som com tu. Seguim sent com tu després de 4 anys d'estar de diputats. No ens hem oblidat que els problemes que teniu vosaltres són els meus problemes. I llavors, això és la situació. I això es diu global en tot el país. I de fet, hi ha un propòsit molt seriós de seguir aquesta mateixa línia. Molt bé, Josep Maria Pagnella, moltíssimes gràcies i anem a continuar en contacte per a conèixer els resultats de, com dèiem, les coalicions així a la província que encara estan pendents. Moltes gràcies. Suposo que en uns dies tindrem ja dades i situacions i respostes, efectivament, a totes les situacions que són molt diverses i que estan generant en molts dels ajuntaments. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé.